Futbol a Ràdio Palamós. Diumenge, des de 3:15 del migdia, segueix la transmissió del partit Vilafranca-Palamós. Des de la comarca de l'Alt Penedès, segueix la narració del partit amb Javi Bucher. El Palamós, després de la importantíssima victòria de la setmana passada, juga davant el Vilafranca, un equip en hores baixes i que ha perdut els 3 darrers partits de Lliga. Diumenge, a partir de 3:15 del migdia, Vilafranca-Palamós Club de Futbol. Escolta'ns al 107.5 de la FM, al web palamoscomunicació.cat o amb l'aplicació per telèfon mòbil de Ràdio Palamós. Connecta't.